Bueno, la idea surt de la companyia d'espectacles Passa Barrets, d'aquí Valls, no? I l'espectacle es diu Tenderic Orquestra. I és del David, que se'n va anar un dia a Romania i volia anar a veure una banda de gitanos típic de pel·lícules de Costa Rica, tipus Gato Negro, Gato Blanco, i és el que no se'n va trobar cap. I va dir, xec, doncs jo quan torni cap aquí a Valls, pues, en faig una. I sortia d'un teatre, que el teatre es deia Tenderica, i d'aquí ve tot el nom, Tenderic Orquestra. I ens van trucar el Carles i a mi i van dir, xec, hem de muntar això. I diu, pues som-hi. Vam fer quatre temes coneguts de diferents fanfarres que es coneixen, com la fanfarra de Xocàrlia, o bueno, les pel·lícules de Costa Rica, o de Goran Bregovic, i d'aquí hem tret quatre temes, i fem dos temes propis, també. I a partir d'aquí, doncs, és amb el personal. Vam buscar trombó, una tuba, un percussionista, i som sis. Anem una mica caracteritzats, no? Tenim un grup d'actors que ens acompanyen, o que nosaltres els acompanyem amb ells. O sigui, fem una mica de història intercalada entre jocs, entre música, acrobàcies i, bueno, porters i tot això. El fet d'entrar ells ja fa que de cop i volta s'esvaeixin tots els dubtes i comencin a sortir moltes més coses de les que abans, quan estàvem treballant aquí solets els actors, pensàvem, bueno, quan arriben els músics, això ho farem així, això ho farem així, i el fet de tenir-los aquí ja comencen a canviar molt, no? Tot allò que havíem construït ja s'hi va edificant una cosa damunt de l'altra i bé, estem contents perquè tots estàvem treballant en la mateixa direcció, no? El que es treballa molt, doncs, són temes bastant de l'est, amb escales de l'est, amb acords una mica jueus, podríem dir, no, escales jueves. I, bueno, és una barreja de treure el cliché de banda del carrer, que és Dixi, que és jazz, no? O és una banda municipal, doncs no, doncs també hi ha això, que per aquí a Catalunya no n'hi ha, i que, bueno, van baixant gent de França, a França n'hi ha uns quants, i bueno, d'altres puestos. Però que Catalunya, com a grup de fanfària, doncs no se'n coneix cap. I és una bona iniciativa per dir, vinga, va, aquí sortiran coses. Darrerament, i arrel bàsicament del cinema, ens ha arribat bastanta musiqueta d'aquesta. I a la gent li parles de les bandes de l'est, de les bandes de música de gitanos, i ja no et miren raro en plan què és això, no? Sinó que de seguida tothom es posa molt content perquè saben que és una música, doncs, amb un sentiment molt, molt gran, no? I que quan toca la festa, que és el que ens agrada a tots, la toca d'una manera molt ben tocada. I és molt interessant poder fer coses d'aquestes amb aquestes influències tan vives, no? La intenció per ara és començar això i que funcioni, i més endavant, també depenent dels diners que hi hagi, organitzacions i ajudes i tot això, pues ampliar més la banda, no? Com més puguem ser, pues, molt millor, com més trompetes, com més clarinets, si poguéssim posar, o trombons, pues millor. I més endavant, si la història funciona, pues ens plantejarem ja el repertori de concert.